Well, I stumbled in the darkness. I'm lost and alone. Though I said I'd go before us and show the way back home. There's a light up ahead. I can't hold on very long. Forgive me, pretty baby, but I always take the long way home. Money's just something you throw off the back of a train. Gotta head for a lightning hat for a. And I know that I said I'd never do it again. I love you, pretty baby, but I always take the long way home. I put food on the table and a roof overhead, but I trade it all tomorrow for the highway instead. Watch your back, keep your eyes shut tight. Your love's the only thing I've ever known. One thing for sure, pretty baby, I always take the long way home. Where do you come from? Boston, Massachusetts, United States. I'm from New Hampshire. No way. We go to UNH.
No way! Yeah. In this United States, no? Molt estan, oi? I aquest d'ovella? Aquest d'ovella és molt bo perquè, a més a més, la llet és nostra. A mi m'agrada el ballot, que sigui ballot. Gràcies, t'adiu, senyor, que t'ha de mirar. Jo per vendre el que calgui. Hòstia, dormidor. Perquè després diguin que només es xerra del català. Que això ho podria ser en xinès. En coreà. En coreà. Bueno, molt bé. Jo sóc l'assalariat, perquè tu tens més experiència. Jo sóc del grup. A tu ets del grup? I vaig estar en l'Ajuntament durant 8 anys. Sí? I vaig ser un dels que va tirar la festa del timbaler del grup endavant. Que maco. I com que vam tirar la festa del timbaler endavant, doncs quan va vindre el geogràfic em va explicar exactament els colors de les barretines. Ah, vale. Perquè, diguem, per exemple, com que allà diuen que va tocar la campana dels sometents i van vindre de per aquí, dels pobles al costat, perquè abans les campanes de l'Ajuntament s'avisaven un poble o un altre, sí? I li van fer la emboscada de dimarts, la campana. Sempre ven els francesos. Sempre ven els francesos. Que són francesos. Sí, i general i tot. Sí. Bueno, va. I si ho haguessis anat a Galícia, jo vaig anar a Galícia. Aquest vermell de què és? Aquest sempre està de fer. Jo vaig de bastaix, jo. Vaig de bastaix. Ho paro, Joan. El vermell és el bastaix. Pues, hòstia. I per això t'ho dic. Pues a Lleida, el meu pare em deia que la portaven en lila. Perquè són tots treballadors. I t'ho diré certament abans, diguem, els sometents. Els sometents van canviar el color de la seva barretina, de l'armella, d'això, perquè els veien entre les obres, els veien per la barretina vermella. I què van fer? La van fotre al mig. I això queda morada. Això no sé si és una llegenda, però això t'ho diuen. Sí que la morada és del sometent. Del sometent. Abans, el sometent era tothom. Però el sometent era quan hi ha una festa, les dones van passar a la seva feina de color, en el portell de la porta. Sí. Morada, perquè és el sometent. No seria de quin color? Vermella. Ah, bé, això és vermella per la festa. Bueno, però abans tots tenien la vermella per anar a la festa. Ah, va. Però quan van anar a Can Masana o a fer una guerra, entre els arbres no veien vermell i pom! Els que saben. Què van posar? La van posar aquí i van sortir morada. Clar. Molt bé, sí. M'agraden més aquesta història que aquella de Lleida.